D'aquesta manera, 75 cinemes de Catalunya mostraven el seu rebuig a la llei del cinema aprovada pel Govern de Catalunya. El Gremi d'Empresaris de Cinemes de Catalunya justifica la vaga pel rebuig a quotes fixes i ho desvincula aparentment d'una oposició cap al cinema en català. El debat no és català sí o català no. Per suposat, som catalans i volem català i hem de fer tot el possible perquè la nostra llengua arribi el més lluny possible. El problema és el mecanisme en què s'ha utilitzat, no? I la imposició, la prohibició i les sancions i les quotes no és la millor manera de cuidar el nostre idioma. La realitat, però, és que el català, sent llengua oficial, té una presència de menys del 3% a les sales del país i la proposta de llei faria que estigués en igualtat de condicions amb el castellà. La pregunta és si els catalans s'adaptaran a la nova oferta. El que ha de fer la llei és construir un marc de normalitat perquè la gent pugui, si vol, modificar els seus hàbits. Si ho ha pogut fer amb la ràdio, amb la televisió, amb el teatre, amb la música, amb els llibres o els diaris, per què no ho ha de fer en cinema? Joan Puigcercós i part de la directiva d'Esquerra Republicana han volgut recolzar la llei del cinema anant a veure la pel·lícula Petit Indi de Marc Retxa en un dels pocs cinemes de Barcelona que no s'ha sumat a la vaga. Avui anem a defensar el dret que tenim els catalanoparlants, però els catalans, tots els catalans, a poder veure cinema en la nostra llengua. La versió original és molt important i la llei la prima, però posats a doblar en català també. I avui, repeteixo, defensem un dret i jo vull dir amb orgull que aquest és el govern que fa que la llengua es posi al nivell que li mereix. El Cinema Alexandre ha estat un dels 6 cinemes de Barcelona que han rebutjat el tancament patronal. Altres, com el cinema Casablanca Caplan, han assegurat fer-se enrere degut a pressions de les distribuïdores.